L'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja han renovat el conveni de col·laboració que mantenen des de fa anys. L'assignatura té un doble objectiu, el desenvolupament d'accions conjuntes d'interès públic i social i l'aportació econòmica del consistori per fer-ho possible. Aquest any la quantitat augmenta en 35.000 euros i arriba als 281.500, uns diners que Creu Roja destinarà principalment als serveis de punt de trobada familiar i al rebost. I el missatge és que l'Ajuntament de Terrassa ha estat està i estarà al costat de la Creu Roja, i ho hem repetit en moltes ocasions, que estem en aquests moments difícils al costat de, de la gent i de les famílies, i molt especialment d'aquelles persones que en aquests moments ho estan passant més malament i per tant col·laborar eh, amb la Creu Roja i no només amb diners significa precisament això, significa estar al costat de la gent, significa resistir aquesta crisi solidàriament i humanitàriament i no deixar ningú abandonat a la seva sort. Són convenis importants, més enllà de la seva part econòmica, que és significativa, sobretot, pel compromís que suposa de col·laboració entre, entre entitats per tal d'unificar esforços per ajudar, com bé deia, a les persones que en aquest moment necessiten del suport exterior per mantenir la dignitat Creu Roja Terrassa va atendre l'any passat més d'11.000 persones. Actualment té un pressupost d'1,4 milions d'euros i destina el 80% a intervencions d'emergència social. Un terç dels seus ingressos provenen de l'administració. La resta ho fan possible els socis, les donacions i les activitats organitzades. L'entitat compta amb més de 7.500 socis i uns 600 voluntaris. El 80% està dedicant actualment... En una escala de 0 a 10, quin és el nivell de confiança que té en els polítics? un 1,56. Això és el que han contestat els terrassencs i les terrassenques en una enquesta personal feta al carrer pels alumnes de l'Institut Santa Eulàlia durant els mesos d'abril i maig. 2.509 ciutadans de més de 15 anys i residents a Terrassa han contestat les preguntes. 1.097 són homes i 1.388 dones. L'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa ha treballat les dades i les conclusions s'inclouen dins el procés agora. El marge d'error és d'un 1,94%. Altres resultats d'aquest qüestionari són el nivell de satisfacció amb el funcionament de la democràcia, que tampoc arriba a l'aprovat, segons el parer de la ciutadania, un 4,074. I els diferents nivells de l'administració tampoc arriben al 5, un 2,080 a l'Estat, un 3,6 la Generalitat i un 4,4 l'Ajuntament. El 42,7% de la ciutadania pertany o col·labora amb alguna entitat o associació i valora el seu grau d'identificació amb la ciutat amb un 6,34% de mitjana. Com a curiositat, els barris més allunyats del centre fan pujar aquesta nota. El centre es registra un 5,75%. Pel que fa a l'escala que puntua el nivell de felicitat, els terrassencs i les terrassenques se situen en el notable, amb un 7,5%. Més de 100 alumnes de primària i secundària amb les seves corresponents mares participen del programa Treball als Barris. Mentre els alumnes fan classes de reforç educatiu, les mares participen en activitats, tallers i s'impliquen més amb el centre i en el projecte educatiu dels seus fills. D'aquest programa hi participen els instituts, les Aimerigues, de la Maurina i el Mont Perdut, i les escoles de primària, les Arenes, Salvador Vinyals, Antoni Ubac i Montserrat, totes al districte 2. Aquest dimecres, el regidor d'ensenyament, Manel Pérez, ha vist la feina feta per les mares de l'escola les Arenes. Un programa que el que pretén és generar una relació entre les famílies, entre l'entorn, i l'escola. I aquí, doncs, eh, amb tasques de tallers a, eh, a les famílies, a gastronomia, tallers de manualitats, etc. per a partir d'aquí doncs, generar un espai de relació, de convivència, però sobretot de parlar, de parlar dels fills i de parlar de la seva implicació i de la seva relació amb l'educació dels seus fills, de les seves filles i de l'escola. El que buscava el projecte que era vincular, que, és, que les mares tinguessin un espai per poder venir i s'impliquessin amb l'escola. Els nens, al veure que les mares també venen aquí, es queden aquí, també ho troben molt... Troben com que se'ls dona més importància i hem trobat que això millora també el rendiment dels nens. Amb aquest projecte es vol ajudar l'alumnat a millorar les seves condicions d'estudi i ajudar-los en aquelles matèries que a més els costen. Amb les seves famílies es vol fomentar la implicació amb el centre escolar i, en definitiva, millorar la cohesió social. L'Ajuntament valora positivament el desenvolupament d'aquests reforços escolars que s'allargaran fins a entrat l'estiu i que donen feina a professors i monitors. El programa Treball als Barris es consideren com una continuació dels programes socials del desaparegut Pla de Barris. fer accessible internet a les persones amb baixa visió o cegues. Això és Keitana, una nova aplicació programada per Lluís Peris, un jove emprenedor valencià que viu a Terrassa des del 2012. Utilitzant els darrers estàndards de reconeixement de veu, és possible enviar un missatge, fer servir un cercador o veure el perfil d'un amic a Facebook. La idea va sorgir quan Peris va veure un documental sobre la vida d'una persona cega i les seves dificultats diàries per fer qualsevol tasca. Recordé entonces lo fácil que era para mí cuando estaba en mi cama, me despertaba, cogía el móvil sin moverme y estaba chateando con una amiga que estaba a 300 kilómetros y con, con un familiar que tengo en Sudamérica, sin moverme, con una facilidad increíble. Entonces pensé, ¿por qué no...? dar esta facilidad a las personas invidentes. Y a partir de ahí fue cuando empecé a programar eh, este software, que sea totalmente gratuito y open source para que la gente pueda estudiar el código, mejorarlo y, y al fin y al cabo hacer que crezca este proyecto. Eh, se puede usar esta, esta, esta aplicación en cualquier dispositivo que tenga navegador, ya sea móvil, tablet, ordenador. La aplicació està operativa des de fa una setmana i ja és viral a internet, Twitter i Facebook. Algunes associacions vinculades a l'Organització Nacional de Secs, universitats i mitjans de comunicació s'han interessat pel projecte. Lo que espero és es que llegue a los máximos usuarios posibles y que la gente con discapacidad visual pueda navegar algún día por internet igual que el resto de las personas, porque tecnológicamente es muy fácil però no és rentable per a les grans empreses. A mig i llarg termini, Peris espera que una comunitat de programadors desenvolupin i millorin la seva aplicació. Miguel Ángel Álvarez Tenorio es va retirar la temporada passada del futbol en actiu als 35 anys. La porteria del Terrassa Futbol Club va ser l'última que va defensar, tot i que aquest any ha iniciat un nou repte professional dins el cos tècnic del Centre d'Esports Sabadell com a entrenador de porters. La Garenc, que ha col·laborat amb diferents clubs terrassencs, rebrà el diumenge 15 de juny un merescut homenatge. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que tindrà lloc a l'Olímpic serà un partit entre dos equips. Un format per jugadors de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i un altre per excompanys de Miguel Ángel al llarg de la seva trajectòria esportiva per diferents clubs com Badalona, Mataró, Sabadell, Osca i Terrassa. Creo que es un día muy especial para mí. Eh, seguramente todos los compañeros y todos los amigos que, que he dejado en el fútbol no podrán asistir. Desde aquí les mando un grandísimo recuerdo a todos porque eh, mi, mi mayor eh, aval dentro del fútbol y no mi mayor tesoro ha sido siempre el, el conocer a la gente, conocer a las personas, poder ayudarlas. Eh, soy un gran representador de, de los valores del fútbol porque los quiero llevar hasta hasta el último extremo. Té una trayectoria, yo creo, muy intensa per diferents clubs. Eh? Sí. Té alguna ombra final que li hem perdonat, eh? doncs que no ho trauré a compte, però jo penso que és una persona que, que d'alguna manera representa molts dels valors que té l'esport i en aquest cas el futbol i que a més a més forma part també del patrimoni esportiu ja de la nostra ciutat. Ha estat previst també l'assistència d'entrenadors que han dirigit a Miguel Ángel, com Jaume Creixell, Miguel Álvarez, Ramon Moya o el mateix Miquel Olmo. A més del partit, hi haurà moltes més sorpreses que els organitzadors de l'homenatge no han volgut desvetllar. Les entrades tindran un preu simbòlic d'un euro i s'entraran al sorteig de sopars i nits d'hotel. El desig de Miguel Ángel és que l'Olímpic presenti una bona entrada i que es desplacin aficionats dels diferents clubs per on ha passat. I és que serà un partit on no hi haurà rivalitat ni al terreny de joc ni tampoc a la graderia. Terrassa acollirà el 28 de setembre la primera cursa de la dona, una nova competició esportiva a la ciutat, a més amb finalitat solidària en favor de les persones que pateixen la malaltia de Sant Filipo. La nova modalitat, que espera plegar més de 500 participants dones, deixa la porta oberta a la participació masculina. Aquest dijous s'ha presentat a la seu de l'Associació Esportiva Mitja Marató, d'on ha sorgit el projecte nosaltres, la pròpia organització, hi serem darrere, però tot el protagonisme el tindran, el tindran elles. S'han buscat a l'equip més o menys directiu, s'han buscat eh, un, un pòster que penso que, està, que és molt adient per l'activitat, la, per han buscat una causa a on, a on poden anar la, els beneficis de la recaptació dels diners, una causa estupenda, oi? Uh, I, per tant, doncs nosaltres uh, no podem estar més que satisfets uh, i orgullosos. Des del nostre servei, el Servei de Polítiques de Gènere, valorem molt positivament projectes que, com aquest, promouen la visibilització de les dones i la seva presència en tots els àmbits socials, especialment en aquells en què estan infrarepresentades, com és l'esport. La cursa arrencarà del Parc dels Catalans i transcorrerà per 5 quilòmetres dels carrers del centre de Terrassa. El recorregut pujarà per la Rambla i fins al Passeig 22 de Juliol, l'Estació del Nord i baixarà pel carrer Salmerón. Continuarà pel passeig carrer Puig Novell, Sant Quirze del Vall i carrer Major per finalitzar en el punt de partida al Parc dels Catalans. La competició, que comptarà amb activitats paral·leles i una samarreta commemorativa, estarà presentada per la periodista Mariona Tomàs. La inscripció costarà 8 euros que aniran a l'Associació Sant Filipo Barcelona Barcelona, una entitat de Terrassa que lluita contra aquesta malaltia considerada rara i que, segons la seva presidenta, Belén Zafra, són a punt de trobar una medicació per als 6.000 afectats que hi ha a tot el món. Guanyar la Lliga no és fàcil i fer-ho per partida doble encara menys. 20 anys després que un grup d'amics es posessin uns patins en línia i fundessin el Rubi 100 Patins, el club s'ha convertit en un dels grans d'aquest esport. L'èxit s'ha materialitzat amb el doble triomf a la Lliga Elite dels equips masculí i femení. El doblet encara té més mèrit si analitzem el pressupost del club, molt allunyat del d'alguns dels seus rivals. És un pressupost just, has de pensar que els jugadors paguen per, per jugar i tenen des dels més petits fins a ells tenen una, una quota mensual que això ens permet a tot el club que puguin doncs, afrontar aquestes dues lligues d'èlit. L'ajustat pressupost queda demostrat amb el fet que tots dos equips comparteixen entrenador. I no només això, sinó que el tècnic, a més, és també jugador. Tenemos un grup de jugadores que hace mi trabajo muy fácil. De nombres a nombres tenemos un equipo con mucho talento, pero nos... el factor es jugar en equipo. Somos un equipo que, no tira el caro d'un jugador. El Club Rubinen, que és l'entitat d'hoquei en línia que a dia d'avui té més fitxes federatives. Doblem categories des de prebenjamí, de benjamins en tenim tres, i doblem, com et deia, tant a la via amb infantil, a part del juvenil, tenim un sènior B, el sènior B aquest any eh, també jugarà a Lliga Nacional, que passa amb la categoria plata, perquè és una manera que ens faltava que tota la, la granella que, que està pujant doncs ja pugui iniciar-se en una competició amb un cert nivell per poder fer el salt a l'èlit. Tot i els èxits del club, però els jugadors troben a faltar que les graderies del Pavelló Francesc Calvó s'omplin en cada partit. Per fomentar la pràctica de l'hoquei en línia, el club té un acord amb les escoles de Rubí a través del qual s'ensenya als nens i nenes en què consisteix aquest esport.